que ho ha escrit Teresa Blanch i les il·lustracions són de Cristina Picazo. I aquest llibre va de que aquests nens són com una penya i són molt amics. I llavors veuen, a la nit senten sorolls i creuen que són fantasmes. I si voleu saber què passarà al final, us l'heu de llegir, que a mi m'agrada molt perquè ja me l'he llegit.